La selecció catalana Little League de beisbol va viatjar fins a l'Alguer, a Itàlia, on va participar en la primera edició de l'International Baseball Camp Alghero, organitzat pel club italià Tigris Alger. 6 dies on els joves integrants de la selecció catalana van demostrar en terres italianes el bon moment del beisbol de base. El campus es va dividir en sessions de treball de matí i tarda. En les sessions de matí, els jugadors catalans van tenir l'oportunitat d'entrenar amb tècnics especialitzats en les seves posicions, on destacava la gran feina de Fabrizio Ludovici, Luis Turnes amb els receptors i Marco Constantini amb els llançadors. Les sessions de tarda eren jornades de partits, on les dues primeres jornades l'equip català es va enfrontar combinats de jugadors italians participants del campus i les dues últimes jornades de partits es van barrejar els jugadors catalans amb els altres participants. La selecció catalana no va tenir problemes per superar en tots els partits els diferents equips italians, tot demostrant la seva superioritat. Estem en un campionat en el que ens han invitat. Durant els matins entrenem amb entrenadors d'aquí d'Itàlia, d'Estats Units, de Sud-amèrica, dels millors de les seves professions, i per les tardes tenim la possibilitat de jugar partits contra els nois aquí de l'Alguer. La veritat que la valorem molt positivament, no sabíem on veníem, i la veritat és que tant la instal·lació com el nivell que hem trobat aquí és molt elevat. Els entrenadors són molt i molt bons, cada dia aprenem alguna cosa nova i esperem poder portar tots aquests coneixements a Catalunya ara quan tornem. El que més m'ha agradat de cada dia és que cada matí hem tingut un parell 3 d'hores d'entrenament específics, cada jugador a les seves posicions, individualment, amb tècnics molt experts en cada posició. Hem tingut entrenadors de Venezuela, pitchers professionals d'aquí d'Itàlia, entrenadors americans, que cadascú ha pogut aportar la seva experiència als nostres jugadors joves. Després de l'èxit d'aquesta primera edició, l'any vinent seran els jugadors italians els qui vinguin a Catalunya per disputar la segona edició d'aquest campus internacional.